I aparcar al centre de Maó es complica. L'Ajuntament ha posat en marxa la zona verda, on només poden aparcar els residents que acreditin viure-hi i tenir el vehicle inscrit a un domicili del centre històric. Els comerciants dels carrers afectats recullen signatures contra aquest nou sistema d'aparcament perquè diuen que es perden vendes. Zones d'aparcament com aquesta al centre de Maó estan ara gairebé buides. Només hi poden aparcar els residents. Ha canviat de ser una zona blava on tothom hi podia deixar el seu vehicle a zona verda, on només el poden estacionar els que resideixen aquí. Els comerciants es queixen que la clientela ja deixa d'anar a les botigues perquè no troba on aparcar. Molts trien altres zones de Maó per fer les compres. Aquí no s'aturen i troben millor anar al polígon per aparcar. La gent us està dient, no trobem aparcament o m'arriben tard. I clar, una se preocupa. Estan recollint signatures contra aquest canvi de zona blava verda. Lamenten també que els que fan feina al centre, si no resideixen en aquest nucli o tenen el vehicle registrat al domicili, tampoc tenen permès aparcar. Nosaltres, pues, poder carregar i descarregar, que no pots deixar el cotxe ara, en aquest moment no pots deixar. Que el deixem moltes vegades, sí, perquè no ens toca el remei. El Partit Popular ha presentat una proposta al ple perquè la mesura es comenci a aplicar després de l'estiu. L'Ajuntament assegura que hi ha altres bosses d'aparcament a la ciutat i que la mesura s'ha pres per afavorir els residents. També una mica per pacificar el centre, evitant el tràfic aquest d'agitació que només cerca lloc i que és molt difícil que el trobi, perquè en total estem xerrant de tot just 50 places d'estacionament. Aquesta setmana també s'ha de pagar per aparcar al port de Maó. Hi ha zona blava i taronja, aquesta permet deixar el vehicle durant 8 hores per un euro.